Obrim ara Plana Territorial parlant de la vaga de Secomsa, que estava previst que s'iniciés aquest divendres 23 d'agost. I diem que estava previst perquè, segons ha pogut saber Canal Reus, la vaga s'aplaça ara 10 dies. Fonts del comitè de vaga asseguren que hi ha hagut un canvi de l'actitud per part de l'empresa durant les negociacions realitzades en aquests darrers dies. A més, des dels representants dels treballadors apunten que Secomsa s'ha compromès ja a canviar la jornada a les 35 hores setmanals. També asseguren estar a l'espera d'alguna millora econòmica pel que fa als salaris. Els treballadors van anunciar fa unes setmanes l'inici d'una vaga indefinida, com dèiem, a partir de demà, 23 d'agost. La CGT denunciava una pèrdua del poder adquisitiu entre els treballadors, una sobrecàrrega de treball i una mala gestió. A més, també reclamen la creació de més llocs de treball i l'equiparació salarial de tota la plantilla de Secomsa.